en aquest escenari, l'Agustí Alcoverro de l'Assemblea Nacional Catalana. Alcoverro és doctor en Història per la Universitat de Barcelona i és professor del Departament d'Història Moderna. Un aplaudiment, doncs, per l'Agustí Alcoverro, que ja ens acompanya. Bé, bona nit a tothom. En primer lloc, m'he de sumar la felicitat per la tronada, que també l'he vist i l'ha vist molta gent i realment és un bon senyal. I sobretot, us vull felicitar perquè, si no ho tinc mal entès, dilluns Reus passarà a ser també, ja ho era popularment, però no formalment, un municipi per la independència. I aquesta capacitat per unir grups que, evidentment, defensen posicions diferents en molts àmbits del que ha de ser la ciutat i del que ha de ser la vida de la gent, però que són capaces de tenir clar un element substantiu, que és el de la nació, doncs crec que és bastant un símbol del que intentem des de l'Assemblea Nacional Catalana i també des d'Òmnium i des de l'AMI, des de Súbate i des d'altres entitats que pretenem per a tot el país. Fixeu-vos, ahir, jo us han dit que sóc historiador, ahir era un dia molt important perquè és, justament era el 5è aniversari de la gran manifestació que va significar el punt d'inflexió i l'inici d'aquesta gran onada independentista que estem vivint avui. Justament fa 5 anys, el 10 de juliol, Òmnium Cultural, una associació que ja tenia una llarga història de 50 anys, convocava una gran manifestació a Barcelona sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim». I aquella manifestació tenia un objectiu primer, que era denunciar la retallada, la pràctica desaparició de l'Estatut del 2006 per part del Tribunal Constitucional. I allà vam fer el tomb. A vegades en història és molt important veure quins són els punts, quins són els moments en què les coses canvien. Per tant, diguem-ne, avui tot just portem 5 anys. I 5 anys ja entenc que a vegades poden semblar molt de temps, però quan ens mirem el temps des de la distància dels segles, veiem que és un moviment jove i és un moviment que tot just està en el moment d'arribar a la seva maduresa, que és la que ens tocarà de tenir justament avui. I aquesta crec que és la primera idea que caldria desenvolupar avui. Just uns mesos abans d'aquella manifestació, en un petit poblet, Arenys de Munt, s'havia fet un primer referèndum per la independència, que va ser un èxit tan enorme que al darrere va ser imitat per moltes altres localitats, i d'aquell pòsit, d'aquella experiència, va néixer una altra entitat que és la que ara represento, l'Assemblea Nacional Catalana. I pocs mesos després, en un poblet encara més petit, el Port de la Selva, es proclamava que, diguem-ne, era moralment exclòs de la Constitució espanyola, i allò que va ser imitat per molts altres municipis és el que va donar lloc a l'Assemblea, a l'Associació de Municipis per la Independència, a la qual ara Reus hi entrarà també com a soci de ple dret. Bé, jo crec que ens ha parlat en Sanchís, que és un gran periodista, i li reconec, i n'hem parlat moltes vegades, des de la distància més llarga, des del temps llarg, crec que val la pena que tinguem una cosa molt clara, i és que avui vivim en un món d'immediatesa, sembla que les notícies es fan velles en poques hores, el món, diguem-ne, de les xarxes socials funciona a un ritme de vegades trepidant, i el que pot passar molt sovint és aquella expressió popular que dèiem que els arbres no ens deixen veure el bosc. I això és una cosa que crec que val la pena que tinguem tots molt present. Ja sé que a vegades les notícies són contradictòries, que hi ha una declaració d'un polític o d'un altre, que hi ha un posicionament o el que sigui, i això evidentment pot generar en algun moment una certa preocupació. Però crec que el que hem de tenir molt clar és a on volem anar. Un grup invencible en qualsevol àmbit de la vida, en l'àmbit de la política, en l'àmbit de l'empresa, en l'àmbit cultural, és aquell grup que té molt clar quin és l'objectiu i quin és el plànol sobre el qual treballem. I com que l'objectiu està allà, el que hem de fer és anar mirant el plànol i anar avançant. Perquè pot ser que al carrer més directe en aquest moment hi hagi un embús o hi hagi un accident que no puguem utilitzar,
però si nosaltres som llestos, sabem què volem i sabem el camí, sabem, diguem-ne, el plànol, serà possible que aconseguim realment de realitzar el nostre objectiu. I això, diguem-ne, és la idea que voldria destacar ara. És evident que el que ens espera d'aquí el 27 de setembre és enorme i és també, jo crec, altament il·lusionant. Jo tinc 56 anys i us he de dir que durant tota la vida, des dels 13 anys, he estat independentista, però durant molt temps he pensat que ni jo, ni la meva filla, ni potser els meus nets veurien aquest canvi. I avui estic convençut, i crec que ho estem tots els presents, que la independència serà realitat, i serà realitat perquè tots la volem. I tenim un primer pas que és clau, que és que l'11 de setembre hem d'omplir la Meridiana. L'Avinguda Meridiana, que representa una ciutat, Barcelona, capital de Catalunya, amb tota la seva transversalitat social, cultural, diguem-ne, d'orígens, ha de ser un espai d'unitat, ha de ser una mena d'eix central, de columna vertebral, que marqui el camí que anem a seguir. L'Avinguda Meridiana, des de l'accés a la ciutat fins al Parlament de Catalunya, al Parc de la Ciutadella, on acaba, és l'exemple d'aquesta voluntat de sobirania. I al darrere de l'11 de setembre, com a corol·lari evident, hem de convertir el 27 de setembre en un referèndum. Per tant, allò que estem buscant, allò que hem d'exigir que s'acabi fent, és que les eleccions del 27 de setembre siguin el més diferent possible d'unes eleccions i el més semblant possible d'un referèndum. Aquest és el nostre objectiu i és l'objectiu més intel·ligent per al moviment independentista. Això vol dir que no anem a votar un govern de 4 anys, que el que anem a votar és sí, sí a la independència. I això passa per una candidatura que sigui realment transversal i que expressi la realitat d'un poble que té treballadors manuals, que té intel·lectuals, que té gent compromesa, que té artistes, que té científics punters i que té, en definitiva, una realitat àmplia i combativa i capaç d'expressar-se davant del món com una nació de ple dret. Aquest és l'objectiu. I després ve un segon objectiu que encara serà més complex, que serà l'endemà, la gestió de l'endemà. I aquí haurem d'estar tots molt atents i tots molt units, perquè el procés no serà fàcil. Com ha dit en Vicent Sanchís, l'Estat espanyol intentarà entrebancar-lo per totes bandes i per tant caldrà saber combinar amb intel·ligència la capacitat de posicionar-nos i també la capacitat, diguem-ne, de construir més enllà de la realitat de l'Estat. Aquest Parlament que naixerà d'aquest sí en un referèndum és un Parlament que té com a primer objectiu proclamar la independència i, per tant, construir una nova legalitat catalana que ja no tindrà res a veure amb la legalitat espanyola. I construir la independència i proclamar una nova legalitat és, evidentment, des de la perspectiva de l'Estat que abandonem, un acte il·legal. És inevitable. Nosaltres volem deixar de pertànyer a l'Estat espanyol, nosaltres volem construir un país lliure, un país just, un país que sigui capaç, com ens comentava el Gabriel, de millorar les condicions socials de tothom, de garantir la justícia i el benestar socials i també d'acabar d'una vegada per totes amb la corrupció i de regenerar la realitat democràtica. Aquest és el nostre compromís, el de les entitats que avui són presents aquí, i aquest és el compromís en què estem segurs que comptarem amb tot un poble en els propers mesos i en els propers anys. Moltes gràcies, visca Catalunya Lliure. Un aplaudiment per l'Agustí Alcoverro de l'Assemblea Nacional Catalana.